juguen 6 contra 6. Bueno, no, mentida. El 6 no juguen 6 contra 6, no? El 6 és el... No hi ha 6, el 6 és el símbol de la Queens o la Kings, que vol dir que juguen 1 contra 1 sense porters. No m'equivoco, no? No. Després el 5 és un 5 contra 5, 4 contra 4, 3 contra 3, el 2 contra 2, i 2 contra 2, que és un més un porter. Val? Val, doncs això. No, el 2 és 2 contra 2 i l'1 és 1 contra 1 i el símbol és 1, 2, un porter i un jugador contra un porter i un jugador. Perdó, que m'he fet una mica de lío ara, perdó. Llavors, això és la primera part, val? Llavors, acabar la primera part es juguen 18 minuts més de segona part i els 2 últims minuts del partit es para el joc i es torna com a començar durant aquests 2 minuts més l'afegit i els gols valen doble en aquesta estona de partit, vale? Aquests 2 minuts o un minut més l'afegit. Fa que el joc sigui super emocionant. No té res a veure d'un partit de futbol normal, val? Llavors, això, són 12 equips, a les noies el mateix. Són els mateixos equips i els presidents, o n'hi ha un de sol que representa els 2 equips, tant femení com masculí, o n'hi ha 2 i potser, per exemple, l'Ibai són 2, la Gemita, que és una altra streamer valenciana, i l'Ibai, i la Gemita s'encarrega més del femení i l'Ibai del masculí. I bueno, què més? Cada divendres, quan hi ha temporada, els partits, les noies juguen els dissabtes, hi ha 6 partits seguits, de les 4 de la tarda o així fins les 10 de la nit, si no m'equivoco, 11 de la nit, juguen els partits totes les noies, i el diumenge tots els nois. Llavors, a cada divendres es fa un programa que es diu la Xup Xup Kings League, una mica el caldo del xup xup, i allà doncs es piquen uns amb els altres, parlen de coses, del partit, sobretot es piquen, és molt divertit, jo ric molt, Què més? Què més passa en aquesta Queens? Això, el xup xup és el divendres, és el prepartit. I després el dilluns, quan acaben les lligues, el dilluns hi ha el després, no? L'After Kings League, que es parla de com ha anat la jornada, es discuteixen, mira, això allò no va ser penal, això sí, és divertidíssim. Llavors, què cal dir d'aquestes competicions? Que no són competicions purament estrictes, esportivament, competitivament estrictes parlant, saps? És una competició on es tracta de donar show, és el show que donen. I bueno, aquí tinc posat un partit, aquest és del primer split, en comptes de temporades diem splits, els nois en porten 2, acabats ja, les noies han fet un, i ara a finals d'aquest mes s'incorpora la Prince Cup, que és un petit torneig de pocs dies de nens d'entre 9 i 11 anys. Llavors, aleshores, ara estem en una fase que hem finalitzat. O sigui, en aquesta lliga, perdó, que m'oblidava de dir, hi ha la fase prèvia, que és una lliga, i quan acaba la lliga hi ha un campió, però aquí comencen els play-offs per les finals, per entrar a les finals. I aquestes finals aquest any s'han jugat a un camp superxulo com és el Civitas Metropolitano, el camp de l'Atlètic de Madrid. Llavors, què passa? Que durant la lliga els dos que queden últims no entren als play-offs, no opten a poder guanyar la final. I llavors aquesta segona part de competició, que és com un torneig eliminatori, és ganar o morir, doncs això és una altra fase del torneig, no? I el que guanya és el campió de l'esplit, de la temporada, del torneig aquest. Llavors aquests tornejos duren 3 mesos, diria, cada split, i res, el primer split els nois el va guanyar un equip que es diu El Barrio. Aquí, si voleu, podem mirar una miqueta, no sé quins equips tenim. És que no sé ni a quina pàgina soc ara mateix, si us dic la veritat. Aquí.
Aquí tenim tots els equips, serveix tant per nois com per noies com per nens, són sempre els mateixos equips. Llavors tenim a 1K, que el seu president és l'Iker Casillas, i és el president d'equip, i res, això, si voleu entrar, fem una ullada, tenim el cos tècnic, llavors ens presenten tots els jugadors, porters, i tots els jugadors. Ara per això estem canviant, o sigui, el segon split s'ha acabat i ja està havent un mercat de fitxatges i ja hi ha hagut algunes bombes de jugadors que van cap aquí, cap allà, el típic d'un mercat de fitxatges esportiu. Llavors, aquí teniu les estadístiques de cada jugador, per si us esteu interessats. Tenim Aniquiladores, Juan Guarnizo com a president i la Espe, de presidenta de les noies. Són dos streamers també molt coneguts, cos tècnic, tal. El mateix que abans. El Barrio, a Madri Contreras com a president, a Gigantes, que tenim Gigantes Futbol Club, tenim el Gerard Romero, amb els seus maquinetis, a mi m'agrada molt, és un equip amb el que simpatitzo molt. L'Uri Pons, segueixo... També he de dir que molts dels jugadors són streamers, ho dic perquè jo els segueixo a tots, perquè és que me parto, o sigui, ric molt amb ells, són divertits. Això estan tot el dia picant-se, a mi m'agrada molt. Gigantes, un dels meus preferits. Què més? Cunisports, l'equip del Kun Agüero. Los Troncos, equip de l'Esporcito. Un streamer, no sé, el deveu conèixer també molt segurament, o us sonarà de vista. Què més? Pio, l'equip de Rivers. També alguns la coneixereu per la velada. Porcinos i Ibai Llanos, equipazo. El meu equip preferit. El meu equip preferit. Sí. Què més tenim per aquí, aviam? A veure, un momentet. No... No, vale. Això, què més? Rayo de Barcelona. També aquí teniu tots els jugadors. Però ara veurem com hi ha molts moviments. Science, un dels meus prefers també, amb el de Gref, amb màquina aquí. Un streamer gamer també molt conegut. I què més tenim? Tinc moltes ganes, moltes que comenci, de saber com queden els equips. Ultimate Móstoles, president, el DJ Mario, un crack també, youtuber, sempre fa uns streams molt xulos, tot el seu equip, unes parletes guais per aquí, però em sembla que n'hi robaran algun. I els campions d'aquest any, el primer split el va guanyar el Barrio i aquest segon split l'ha guanyat aquest equip, el Buller, els germans Buller. Per mi un equipàs. Fernando Velillas, Incredible, Arús, tots. Per mi com a equip, com a cohesió de grup i equip de veure com mecanitzen el joc, per mi ha sigut un dels millors. Amb Porcinos també, com a grup, Roger Carbós ha fet un fart de fer gols amb el mestre Pablo Beguer. El porter aquest, el nano aquest, m'encanta, el Capi. No, jo amb aquest equip m'ha agradat molt com han jugat, en general tots. M'ha agradat molt veure aquest equip jugar. És quasi amb els que més he disfrutat i es mereixen haver guanyat, però de llarg. Jo, quan vaig veure la final, Porcinos... La semifinal, la Porcinos X Buller, vaig dir, del finalista d'aquest partit sortirà el finalista de... I mira, no em vaig equivocar. Què més? I això ja els hem dit, els X Buller. Doncs tot això també serveix per a les noies.
val? De fet, si voleu, anem a mirar... Podem mirar, Podem mirar, que també hi ha pàgina de la Queens, vale? És el mateix, però amb les noies. Aquí tenim els equips, val? Veus? Exactament igual, Gigantes, les jugadores... No, la veritat és que s'ho curren molt, A mi m'ha agradat molt el format. Bueno, a part del tot el que us he explicat del joc, a part hi ha més coses, Hi ha unes cartes que cada president pot comprar cada cap de setmana. Doncs una de les cartes, per exemple, la treus durant el partit i, per exemple, és una sanció de 2 minuts per l'altre equip. Pots treure 2 minuts del camp a un jugador de l'altre equip. O un penal, o un penal shootout, que li diuen, que el penal shootout és un jugador, surt del mig camp amb la pilota i té 6 segons, diria que són, per marcar-li gol, així com 1 contra 1 al porter, saps? Doncs això és un penalty shootout. Tenim penalty normal, penalty shootout, els 2 minuts de sanció i tenim el gol doble, et pot tocar una carta de gol doble, que vol dir que durant 2 minuts, si fas un gol, va el doble. El del gol doble als últims minuts és d'infart, us ho juro. Li dona una emoció als partits, és el millor. I res, una mica explicar de què tractava. Sobre la Kings hi ha streamers 24/7 a Twitch i a YouTube parlant de la Kings, perquè realment els friquis de la Kings ens hem tornat molt friquis. Vull dir, jo estic molt pesada i molt friqui amb això de la Kings i la Queens League. Em recorda, jo havia jugat a futbol, em recorda molt quan jo jugava, em porta uns records tremendos, m'encanta. M'agrada veure, i he vist antigues companyes que hi juguen, i tinc una amiga que hi juga a Porcines, per això també m'agrada molt l'equip, i estic molt contenta de que hagi arribat on està, perquè de veritat és una noia que quan la vaig veure jugar vaig dir, mare meva, jo he estat també jugant així de pilota del parque, com que aquell qui diu, i hi vaig al·lucinar. O sigui que el nivell que hi ha hi hauria de millorar, no sé, a veure si amb aquests splits, amb aquest draft, ara entrarà gent nova, perquè el que han demanat fins a aquest split no era obligatori que una jugadora podia jugar una lliga normal, per exemple, podia jugar al Barça i hi ha un equip de la Kings i de la Queens, i ara no. Ara han demanat que no es pugui jugar, vull dir, que només et dediquis a un equip, i clar, moltes han optat per seguir jugant a futbol 11 i no jugar a la Queens League. Pel que fa al tema sous, també guanyen tots aquí, tots cobren, i homes i dones cobren el mateix, bueno... Després sí que hi ha unes primes que els presidents poden donar als seus jugadors, però com a sous bases tots guanyen el mateix, val? Això ja és tota la competició finalitzada, val? Que va guanyar Pio Futbol Club, presidenta Rivers, una streamer mexicana, i res, Porcines va guanyar la lliga i va accedir a les semifinals directament, val? I aquests 3 equips van haver d'arribar a una fase de play-off. Què més? Bueno, si no ens posarem a mirar vídeos, no? Va venir... Ah, això, un altre. De tant en tant hi ha jugadors, o sigui, el jugador 13, tu pots fitxar un jugador per aquell dia i és el teu jugador 13, o te'l pots quedar més, però pots fitxar un jugador extern, doncs un exjugador de futbol, per exemple, i n'han vingut uns quants, per jugar un partit. Perquè, bueno, et costa diners, Cada president, cada club té uns diners ficticis per gastar, durant la competició. I cada X temps es pot fitxar un jugador, i en aquest cas han vingut Ronaldinho, ha vingut Shevchenko, va venir Andrea Pirlo, ha vingut el Chicharito, estrelletes. També hi juga com es diu, amb Nico Pareja, i juga el mític tio, el Lopo, i juga... Qui més hi ha jugat? Bueno, l'Iker s'ha posat de porter alguna vegada, el Kun ha jugat... Està molt bé, la veritat. Jo m'ho passo teta. Per mi és sagrada, sobretot la Queens, vull dir, és sagrat.
Vull dir, jo si fan Kings i Queens no quedo amb ningú, no. I res. Podeu escriure si hi ha alguna pel xat, No mossego. Doncs res, què anàvem a dir de més, què ens falta dir? Ara això, és que ara estem en fase de... Ui, que li he donat aquí. Ara estem en fase d'estiu, de vacances. Llavors hem d'esperar que... Ara mirarem una mica els calendaris. Ai. Perquè el que sí que vull que mirem és una mica els calendaris que venen, però bueno, ja us ho dic, A veure si ho trobo, tenia per aquí guardat. No. Molt bé, Míriam. Bueno, el calendari no es veu, no, això ja són calendaris passats. Va, que el dia 28... O sigui, ara el pròxim que ve són els nanos. Són la Prince Cup, val? Que és aquesta copa, aquest torneig que durarà de dijous a diumenge, diria, i que jugaran aquest petit torneig als nens d'entre 9 i 11 anys. Els estem mirant a tots els que estan dins del draft. El draft dels jugadors és com una borsa de jugadors, val? D'on cada president haurà de muntar el seu equip. Així ho han fet amb tots els equips, masculí i femení i ara amb els nens, val? Tu et presentes, cada jugador s'ha presentat amb un vídeo, han fet unes proves i tal, que ara veurem algun, i aquí els presidents poden muntar-se l'equip, suposo que s'abrellaran per saber qui es queda aquest i l'altre, i bé, això, ve a ser això. A mi m'agrada perquè, bueno, no sé com tinc el volum d'això. La veritat és que a mi m'encanta, m'ho passo superbé. Aquí va ser el dia del Pirlo. Pilota al pal. Va ser boníssim. Va ser molt bo el dia del Pirlo. El tio... físicament no, però, hòstia, tenia un guà, encara. No va perdre quasi pilotes, sempre super segur, el cap, clar, el cap perfecte, vull dir... Repartint, no, a mi em va encantar. Els passes llargs també amb un guà, té un guà al peu. No, en aquest sentit no li vaig veure jo que haguessin passat els anys. Però bueno, un bon jugador ha de fer córrer la pilota, no córrer ell amb la pilota, jo sempre ho dic. Que el que ha de córrer al camp és la pilota, no tu, però bueno. T'agrada córrer? A mi m'agraden molt els equips d'equip. A mi un jugador que soluciona les paperetes d'un equip, sí, està molt bé quan aquell dia l'equip no funciona pel que sigui, tenir un o dos d'aquests que et treuen el partit endavant, però quan hi ha un equip que només depèn de dos jugadors, no, això no em mola. Per això a mi m'agraden els equips que han fet jugades d'equip, que s'han unit molt bé i que veus com triangulen i dius, hòstia, aquest equip funciona molt bé junts, saps? I un d'ells, ja ho he dit, els Buyer i els Porcinos per mi, M'ha agradat molt la segona part del segon split que ha fet Gigantes, va començar molt malament i ha acabat bastant bé, vull dir... I Science, pobrets, quin greu em sabia cada partit que perdien. Sobretot les noies, tio. Em sabia greu perquè, hòstia, tenien un equip molt guapo, amb l'Aronei, amb la... com es diu ara la... no em sortirà, l'acabem de veure, que marxa ara, no em surt el nom, no sé, és un equip que en general... El primer partit que vaig veure dic, hòstia, aquest equip
farà feina i es va com... Va tenir molt mala sort també, em va fer una mica de ràbia, perquè inclús hi havia partits que, hòstia, els perdien d'una manera que feia com ràbia perquè no els haurien d'haver perdut, com aquell qui diu, saps? Aquí va estar el Gauxo, Gauxo! Vaig néixer el mateix dia que ell i em deien Gauxo a mi jugant. Va venir amb la limusina. Que cabron. Fills de puta, com riuen. Gauxo, cabron! Hòstia, que bo que era, tio. Mira. Jo només per veure això ja hi aniria. Ja està. Mira. És que m'encanta, tio, mira. Demà ho practicaré, això que acaba de fer. Jo només per veure això ja hi aniria. Ja està, jo ja podria marxar amb tot fet. Hòstia, l'Arturo Valls, tio. Que màquina. Surten tots al principi del mig del camp. Va ser molt bo. I res, penya, anem a veure el... A veure si vol sortir. Ara. Anem a veure això dels nanos, perquè aquí hi ha uns... Hi ha unes parletes que hi haurà... Jo crec que hi haurà hòsties per fitxar, Jo crec que hi haurà una mica d'hòsties. Jo aquest draft no el vull perdre, vull saber... Vull anar veient qui fitxa aquí. No em truqueu ara. I res, el meu primer jugador és un defensa. És un defensa. De defenses n'he triat molt poquets, no... Jo soc molt exigent amb els defenses. I tenim el número 14, val? No sé si tinc... Aquest nano promet. Aquest és el meu primer central. És una màquina. Què us ha semblat? A mi m'agrada, Mira, és grandote. M'agrada, té cos per estar allà central. M'agrada. El número 14, el primer. El segon, ens en anem fins al número 74, els he vist tots, diverses vegades. El meu segon centralaco, Bruno Valentino. Tum. Home, aquí els veus atacant i ell és defensa, que ho vaig pensar, saps? Que es veu molt com ataquen i no com defensen, però bueno. També és gros, és grossot, no, s'apanya bé, té bona pinta. Aquest nano té bona pinta també. Què més? Un altre número, el 96. 96. Oriol Gisbert Castellano. Velocitat 82, defensa 91, vámonos. Ahí estamos. A mi m'agraden els defenses aquests que els agraden al terra, Mira, a mi això em va agradar, que sàpiga sortir amb la pilota i amb el cap fred, saps? Jo això ho admiro i aquí, pum, recupero. A mi això m'agrada molt. Aquest vídeo, aquest nano... Tinc molta confiança amb aquest nano, tal com pel que he vist. 138.
Alexandre Roman, un defensa així lateral, que m'ha agradat molt. I em fot 3 al pal, saps? I un altre al pal. Xup! Aquest nano és petitet, però ojo, He dit de cost, 10 guanyets. Ojo, aquest nano. Ojo, ojo. I què més? Què més? Passem als mitjos. Els mitjos. Aquí vaig tenir una bona llista, em va costar molt triar. Molt. Però definitivament tenim el 23, Adrián Martínez. Aquest nano m'agrada, té visió, va amb el cap aixecat, conduir la pilota i va amb el cap aixecat, que això amb aquestes edats és complicat veure-ho, va molt bé amb el cap aixecat i això em va agradar molt. I més un mig, visió de joc. Què més? El 41, Hugo Gallego. M'agraden aquests jugadors així atrevits i que de seguida busquen així el xut. És que trobo que en aquest joc, en aquest tipus de futbol s'ha de buscar xutadors, s'han de buscar jugadors que xutin, que tinguin un bon xut. Per mi és crucial. És crucial. És com el futbol sala, tenir jugadors que sàpiguen xutar de punta, de punxot, de xut de futbol sala, creuat i amb la punta amunt perquè l'efecte de la pilota li costi agafar el porter, però és que això quasi no ho veig, i menys amb nens. Jo al meu nebot li ensenyo que ha de xutar, perquè juga a futbol sala. El meu nebot, l'any que ve em sembla que ja es pot presentar, no? El meu nebot, ojo, li carda fort, Li carda molt fort el nen. No ensenyo vídeos perquè fa por que vingui algun sonat i me'l vulgui fitxar. Perquè juga al millor equip del món, que és el del meu poble. Faig broma, Què més? Vinga, va. Què tenim aquí? El 58. 58. Eric Palomino. L'Eric Palomino té 10 guanyets i és esquerrà. Ojo, al tanto peligro. A veure què us sembla. Aquest nano... Ojo, Al tanto peligro, L'Eric Palomino amb 10 anyets. Oh, jo m'he sorprès, I una cosa, els de... Bueno, aquest... Evidentment... Bueno, després us ensenyo. Seguim amb els mitjos perquè... Veureu, el Manu Venegas aquest...
Té 9 anys i veureu, ja ho veureu. Què més, què més? El 120. De mitjos ens en queda un, el 120. Després tinc jugadors amb asterisc, val? Però aquests són els 4 mitjos que més m'han agradat a mi. Ui, aquest, 9 anyets, ojo. Ojo amb el Nil Amat, penya. El tanto peligro de canto. 9 anyets, A mi aquest nen m'ha deixat 9 anyets, tio. Ja, és una màquina, m'agrada molt. Vinga, va, passem als davanters. Complicat perquè n'hi ha molts, i mitjos també, i haver de descartar és complicat, I me'ls he mirat, remirat, val? Lucas Ortiz, 11 anyets. Aquest nano, si jo tingués un equip, aquest nano era meu. O sigui, segur. Ara sí, anem a veure el Manu Venegas, 9 anys, Mireu. Amb 9 anys, no sé quina alçada té, però... No anys, i mira aquí. Té un zapatazo al nen amb 9 anys, El meu nebot té 8 anys i m'arriba a la cintura, és superpetit. El poso al costat d'aquest nen i es porten mesos i Déu-n'hi-do, Però bueno, aquest és un dels davanters que he triat també i jo crec que hi haurà baralles per aquest nano, és que és una passada. Vale, què més? 57. Ara me'n recordo que la franja aquesta dels 50s em va costar molt decidir-me, perquè hi ha parletes. Ojo a aquest últim gol, Ojo amb Ferran. Què més? Vinga, va, per últim, abans de mirar els porters. El 101. Aaron Herrero. Aquest nano amb la cueta, és veritat, que...
M'agraden molt els jugadors que tenen finta, amb el cos, no només que mouen la cama per enganyar, sinó que fan servir tot el cos. Aquests són els meus preferits. Bueno, va. Ah, ostres, el vídeo dels porters s'ha de buscar... Aquí, no sé... Aquí, calla. Són aquí. Els porterots. Déu-n'hi-do també, com m'ha costat, perquè en veritat jo és que tots els veig bons. És que clar, hi ha molts. Vinga, va, porters. Amb el número 15. Per què 15? No, 15 no. Serà 215, no? Ai, ara tinc els meus dubtes. Sí.